Bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta edició de la Volcànica. La Festa de les Tecnologies que organitza aquest any és la 8a edició i organitza el Consell Comarcal de la Garrotxa amb la col·laboració de l'Associació d'Ordinadors Realitzats. Bé, aquesta tarda comencen els 3 dies d'activitats. Avui i també durant la setmana hi haurà xerrades sobre diferents temes relacionats amb les tecnologies aplicades a àmbits molt diferents. Són jornades gratuïtes, obertes a tothom que hi estigui interessat. Jo crec que ja val la pena. Per tant, avui és molt important que estigueu aquí, ampliar coneixements i més sobre seguretat informàtica, creiem que és molt important, i més en un moment com l'actual, en què disposem de la nostra informació més personal continuadament a través d'internet i de les xarxes socials. També us animo a visitar i potser fins i tot a participar, jo crec que és molt interessant com cada any, a la LAN Party. És la trobada d'aficionats a les tecnologies, que des d'aquesta mateixa tarda i fins diumenge s'ubicarà al pavelló. En aquests moments crec que hi ha més de 60 inscrits. Bé, crec que en un moment com l'actual, trobar noves iniciatives que ens ajudin a millorar en algun aspecte positiu, descobrir noves aplicacions i programes que ens permeten avançar és imprescindible i més en el context actual. Per tant, passaré la paraula a Ramon. Només agrair-vos la vostra assistència a aquesta xerrada i també als organitzadors de la Volcànica. Ramon Miralles, Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Bona tarda, gràcies per la introducció. La Catalana de Protecció de Dades certament en procés, treball de la Catalana de Protecció de Dades. Bé, com bé s'ha introduït, a més la meva aportació a la taula d'avui, el xat, els treballs en previst, té que veure amb intentar transmitir-vos el que són motius i inquietuds en matèria de seguretat de la informació, especialment vinculats a les sales de caràcter personal durant la meva activitat professional. Inquietuds no, la veritat que no són inquietuds exclusivament per la família de llibre on me dedico, sinó per la personalitat personal. Per tant, jo crec que sempre en aquesta matèria tenim aquesta taula passant, que també és la perspectiva professional, per als estudis que esteu posant vosaltres, com des de la perspectiva personal, convé començar a tenir clares algunes qüestions. I és el que us intentaré treballar. Com us he dit, treballo a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, i la meva funció ja està relacionada directament amb l'auditoria de seguretat de la informació, sobre el responsable d'aquesta part d'activitats de l'autoritat, que bàsicament consisteix en que ens dediquem a verificar que les entitats públiques o privades de tot tipus, grans, petites i mitjanes, que tracten dades de caràcter personal, ho fan segons una legislació. Jo tenim un equip d'auditors que es comprovar especialment que estan aplicades les zones de seguretat que correspon i a més que estan ben implementades, les que són sindicats funcionals. La mala notícia de tot això és que jo soc llicenciat en dret. Però no pensem que soc una imposició professional, he estudiat dret 5 anys per dedicar-me a tractar les tecnologies. Dit això, abans de començar amb la presentació, amb el que he previst, una sèrie de qüestions que volia transmetre, m'agradaria fer un petit experiment. És una qüestió molt simple. D'aquí, tots vosaltres, anàvem d'una cosa que s'absorda, quan teniu smartphone, un preguntaré, segur que passaria el 100% dels que estem aquí tenim un tema d'aquestes característiques. Si hi ha algú que no ho vulgui, no queda fora de però l'antíssima de preguntes, i també és una pregunta que segurament serà l'obra de la resposta, quants de vosaltres coneixeu el passat? Els que no hi ha ningú. Suposo que tots compteu a sobre el vostre
informació de les converses que tens aquí? No? Home, perquè són privades. A mi no, a mi em coneixes, si soc Ramon Miralles, soc dels veritats que em coneixeràs. Soc qualsevol. I ara ja és el WhatsApp, saps? Que és les fotos que les guardi. Sí que les tenen? Però és com es posa la red, que s'ha el mòbil, que és una cosa per meu, i en segon lloc no és el que era. A ningú. En tot cas, amb això us vull transmetre un primer element. Tenim un excés de confiança a l'hora d'utilitzar les tecnologies. Aquest excés de confiança, en determinades circumstàncies, com no pot ser, naturalment, es pot perjudicar. I aquí és on entren els mecanismes de seguretat de la informació, que no són exclusivament mecanismes tecnològics, també són organitzatius. Això que ha fet el vostre company, segurament, el 90% dels que ho hagués fet perquè s'ho confiat en mi, perquè em veieu la cara i en tot cas, si intento configurar-se en el mòbil, algú m'adorarà, segur que correu per la cara, per tant, que fa més. Ara bé, que nosaltres som a la xarxa, no està nivell. La quantitat d'informació que estem proporcionant a la xarxa, estem confiant en algú que ni tan sols coneixem. És el que genera molts dels problemes, moltes de les casuístiques que posen en risc a les dades de caràcter personal. I altres coses que s'envien a les dades de caràcter personal. Però d'això jo us vull parlar. Intentaré fer-ho de la manera més amena possible i no he d'evitar fer algunes referències jurídiques, marc legal. Perquè tot això, tot li arriba a tenir conseqüències més o menys greus de caràcter jurídic. Vosaltres, com a futurs professionals de la societat de la informació, en aquest cas, etc. A veure, comencem si us sembla. No us descobriré res si faig referència al fet que les tecnologies de la informació estan absolutament incrustades en el nostre dia a dia. A casa, a l'escola, a la feina, al carrer, això no és cap secret. I això, us he avançat ja en aquest petit experiment inicial, generar una sèrie de riscos només per tot aplicar el mòbil a la bossa. Només per això. Però és que a vegades ni tan sols utilitzem tecnologies i les tecnologies ens causen riscos. Per exemple, amb els sistemes de vigilància. Per exemple, amb els sistemes RFID que porten els productes que s'enfrem als supermercats, les grans superfícies. Per tant, no necessàriament el fet d'utilitzar tecnologies fa que no estiguem en risc en general per les tecnologies. Això és un tema a tenir en compte. Ni tan sols pel fet que no estiguem... Ui, que bé, s'ha parat. Ni tan sols pel fet que, per exemple, no tinguem un perfil en la xarxa social. A vegades hem trobat en xerrades i tal, que he evidenciat alguns perills, amenaces vinculats al fet d'estar en una xarxa social i hi ha gent que ha aixecat el dit i m'ha dit jo no tinc perfil a cap xarxa social. Jo l'he contestat que a mi això és indiferent, perquè segur que hi és en la xarxa social, però segur que algú del seu cercle d'amics, d'amistats, familiars, té el perfil i segur que l'últim partit de futbol, l'última paella al camp o l'última sortida ha penjat una foto. Està a la xarxa social d'abans d'ahir. Per tant, que les tecnologies estan d'una manera absolutament envaïda del nostre dia a dia i la nostra vida, en definitiva, és una realitat. Això jo crec que no descobreixo res, però sí que sé que és el punt de partida. Les conseqüències, els perjudicis d'un mal ús de la informació o d'una mala definició de la seguretat amb els sistemes d'informació, ja sigui les pàgines web, ja sigui els sistemes informàtics de les empreses o les administracions públiques, els casos perjudicis. La magnitud de la tragèdia dependrà de fins on arribi i què ens facin. Jo us posaré alguns exemples reals del que està passant, del que passa, perquè podeu vosaltres mateixos valorar fins on arriben aquestes conseqüències.
Això a nivell que serien empreses, inclús administracions, els seus serveis, informacions, especialment a la xarxa, estan amenaçats per molts motius. Si parlem de tots i cadascú de nosaltres a nivell individual, les nostres dades de caràcter personal també estan amenaçades i les conseqüències poden ser de molts tipus, les anem identificant. Aquesta vulneració de les mesures de seguretat o la desprotecció de la informació no sempre és malintencionada, no sempre és algú que es vol agafar el mòbil i el que tenim a dintre. A vegades simplement és un accident. Si no tenim cura amb el contingut del nostre smartphone, el nostre telèfon mòbil, i no fem còpies de seguretat en algun lloc, el dia que el perdem ens quedem sense moltes coses de les que tenim allà. Senzillament perquè no hem donat una mesura de seguretat molt bàsica, que és fer còpies de la informació, còpia de seguretat. Per tant, també els accidents poden donar lloc a aquest tipus de perjudicis i de conseqüències negatives. En aquest sentit, el meu missatge seria que estem fonamentalment en aquests moments en un escenari d'inseguretat. El punt de partida és ser conscients que des del punt de vista de les dades de cap persona no, també les dades de negoci, de les empreses, com els serveis que presten a través de les tecnologies de la informació i la comunicació, són en essència insegures. Per tant, hi ha d'haver una sèrie de professionals, que tenim un exemple, que després Àlex us parlarà, de professionals que es dediquen a procurar que això no sigui així, a minimitzar, reduir, que mai suprimir, això Àlex suposo que estarà debatint, si no debatint, però mai suprimir la inseguretat, però sí reduir-la a un nivell que sigui acceptable. Però partim d'aquesta base. Inseguretat, i aquesta inseguretat té unes conseqüències. I les conseqüències d'aquest estil. Pot haver uns detalls de premsa, recents, no perquè siguin especialment ni novedosos ni tinguin alguna cosa que crida l'atenció, que són relativament nous. Això és una nota de premsa d'agost d'aquest any. Simplement fa referència a un tipus d'atac que bàsicament consisteix en segrestar les dades d'algú. Quan parlo d'algú es tracta d'empreses, naturalment, o administracions públiques. Segrestar-les com? Simplement agafant el control dels seus servidors, de les seves màquines, xifrant tota la informació que tenen allà. Suposo que esteu com jo aquesta feina, la xifratge de la informació, i acto seguido es posar en contacte amb els responsables o simplement deixar els missatges als responsables d'aquelles dades en el sistema informàtic, dient-li que li han segrestat la informació i que si vol desxifrar-la, que per una molta quantitat de diners s'hi donen la clau per desxifrar la informació. Això és una realitat que ha passat i està passant, que per una l'activitat sense desvelar dades que són confidencials o en aquests moments subjectes a investigació, no es pot dir ni com ni quan, però sí que hi ha administracions públiques que s'han vist en aquesta situació, que l'endemà han arribat a treballar en un ajuntament, doncs no han pogut perquè algú ha segrestat tota la informació de l'Ajuntament. Amb l'agravant que s'han seguit els passos adequats per intentar alliberar el segrestat, és a dir, salvar el rescate, i el segrestat segueix segrestat. A pesar de l'interpagament, segueix en les mateixes circumstàncies. Això, al setembre, a finals de setembre, en nota de premsa de la Policia Nacional, de la Brigada de Delictes Informàtics, es feia ressò i que hem detingut a les persones que no exactament que feien això, sinó que prestaven serveis als que fan això, perquè estem parlant, quan parlem d'inseguretat a la xarxa, a internet i tot el que l'envolta de tecnologies de l'informació, penseu que es tracta de la delinqüència absolutament organitzada. Lo del hacker, aquello pseudo-romántico, plan de negro solitario, això no és el que funciona ara, sinó que són màfies absolutament organitzades. I a més cadascú té una especialització. En aquest cas els van detenir dues persones de nacionalitat ucraniana a Madrid, es dedicaven a
aconseguir accés als servidors, simplement accés, per tant ja eren d'ells, per entendre, el control de l'administració d'aquelles màquines, podien fer el que volguessin i això ho venen el que més pagui. En cas, algun dels seus clients o d'aquestes empreses que podien ser fan el control perquè un altre la veritat ho ha fet possible, òbviament, se compra cada diners i a la seva vegada l'utilitzen. Penseu que aquests dos senyors tenien dades, tenien controlades, els servidors de 21.000 empreses a tot el món, de 80 països diferents. I que aquests senyors movien diàriament 10.000 euros. Que ningú comença a fer aquí càbates, això és la rentable que consolidés, que consti, que l'estan gravant i després tens de cobrar. Simplement per posar evident les dimensions que pot arribar a tenir això, aquest tipus d'actuacions, i per tant l'absoluta proliferació d'aquest tipus d'activitats que són delictives. Tots els que de veritat, per això han detingut aquestes persones. Però darrere el negoci fos i per tant s'està explotant. I els professionals que s'han de dedicar a protegir els sistemes perquè això no succeeixi s'han d'afanyar molt en la seva feina perquè per descomptat els delinqüents van parlar. Tenen més mitjans, no és que s'arriben més, simplement tenen més mitjans, actuar amb impunitat mentre que els bons han d'actuar dintre dels límits que marca la llei, no poden fer el que vulguin, etc. Hi ha dificultats que no sé si ara se'n parlarà, però són evidents que és una lluita absolutament desequilibrada. Els que han de protegir respecte a les que intenten vulnerar. Això és un exemple. Us volia ensenyar un altre exemple. Concretament d'aquesta notícia, això és del maig de 2013, una mica més antiga, que bàsicament fa referència al fet que la web de l'Ajuntament de Figueres va ser hackejada, en aquest cas un atac molt simple, Face, és a dir, modificar certs continguts de la pàgina web, posar música, posar fotografies, com ara aquesta, en comptes dels continguts del portal de l'Ajuntament, perquè avui hi ha el control del gestor de continguts, simplement. Amb aquesta notícia, com veureu, no sé quin és no, però l'últim paràgraf, que és aquí en pantalla, diu que l'Ajuntament i l'empresa que gestiona el web ja treballen per millorar la seguretat. A través de la Guàrdia Urbana es presenta una denúncia contra delictes informàtics de Mossos d'Esquadra. Està aquí, t'ha passat, prens les mesures corresponents, no passa res. En aquest supòsit, a part que no es tracta d'un atac gens sofisticat, no té una gran ciència que darrere de fer això, al setembre del 2013 torna a sortir no una notícia repetida, sinó que novament la mateixa web és atacada pel mateix hacker, per la mateixa persona. I en aquest cas no es dedica ja a modificar absolutament ni posar fotos, ni música, ni variar, sinó que quan entraves al portal et sortia aquest missatge. Per tant, home, moltes empreses, encara que estan gravant, doncs l'he de donar la raó, no? És evident que si pateixes el mateix atac per la mateixa persona, amb els mateixos sistemes informàtics, algo així com 3 o 4 mesos després, la seguretat aquesta és d'acord? Òbviament, tot això s'ha d'evitar. S'han de prendre mesures per evitar-ho i és la seguretat de la informació, els diferents mètodes, les diferents tècniques, les que ens ajudaran a evitar-ho. S'han de fer coses perquè això no passi. Anem a que us volia introduir, vist aquests exemples, us he d'explicar una qüestió, us he de traslladar un missatge que em sembla important. Amb tota aquesta qüestió, òbviament, uns autors i uns perjudicats. Però es dona la circumstància que moltes vegades són víctimes sense saber-ho. Aquestes 21.000 empreses que tenen el control dels seus ordinadors, la immensa majoria no ho sap. Per això, en el cas de les 1.500 empreses que estan afectades a l'estat espanyol, l'INTECO, que és un organisme que es dedica a temes de seguretat i a societat de la informació
general s'està posant en contacte amb aquestes empreses per dir-los que en virtut de la detenció que han fet, de la informació que han tingut la policia, ells estan en la llista d'empreses que el seu ordinador, els seus sistemes informàtics estan sota el control de tercers, sense ells saber-ho. Primera casuística. Però és que a vegades també som autors de manera conscient o no inconscient d'aquest tipus d'activitats que poden arribar a ser constitutives inclús d'infraccions penals. Només la tenència de, per exemple, només la tenència de pornografia infantil és delicte. Si algú ens envia un vídeo a menors en actitud sexual, realizando actos sexual, només per fer al nostre mòbil, estem cometent un delicte. Si no ho sabem, no volia, no? O quan estem publicant certes dades de caràcter personal al nostre perfil de Facebook d'algú i no l'hem dit, per exemple, la famosa fotografia de l'últim partit de futbol, que no vam dir res, ho posaré al perfil, podríem estar incorrent en aquest cas no és delicte, però és una infracció de caràcter administratiu contra el dret fonamental a la protecció de caràcter personal o contra el dret a la imatge. I possiblement no som conscients perquè no volem perjudicar ningú, efectivament, però pot passar. Òbviament, podem ja ser una mica més conscients quan ens descarreguem pel·lícules sense haver-les comprat i també estem afectant altres tipus de dret de propietat intel·lectual. En tots els casos que he descrit, segurament sense ànim de perjudicar a ningú, no és el nostre ànim, no? Però amb molta facilitat es poden trobar amb aquestes conseqüències de caràcter jurídic. Jo us volia traslladar que posar solucions a això és complicat. És una activitat, estem en un escenari molt complex, i bàsicament aquesta complexitat està configurada o és complex per 5 qüestions, per 5 factors de complexitat. La ràpida evolució de les tecnologies, l'extraordinari augment de la capacitat de processament de la informació, tant en quantitat com en tipus d'informació. Per vosaltres, per que teniu, potser molt normal que us pugueu descarregar vídeos i que us pugueu compartir vídeos. Jo que ho he viscut des d'inici, és absolutament novedós respecte al que eren capaços de fer fa 7 o 8 anys. Per tant, la capacitat, les possibilitats de presentar informació són infinitament superiors i van evolucionant contínuament. Un altre element, tercer, la informació d'un valor econòmic. La informació que es tracta de nosaltres d'un valor econòmic i això és el que mou tant actuacions de caràcter delictiu, com les que hem vist, com actuacions que no són delictives, però que se n'aprofiten de la confiança de tots i cada un de nosaltres que hem vist abans amb el company. I que tots, per descomptat, confiem, seguim les nostres dades a internet, no tenim problema en que rastregin quina és la nostra navegació o que enviessin els nostres correus electrònics, no tenim cap inconvenient. I això que s'ho aprofita i en treu un profit de caràcter bàsicament comercial. No es vol perjudicar, sinó que simplement es vol lucrar gràcies a la nostra informació. D'alguna manera, aspectes com el fet que estigui vinculada l'evolució de les tecnologies de la informació al creixement econòmic no és una dificultat, és un factor que afegeix complexitat, o el fet que estem parlant d'un entorn global. Ara ja no serveixen, si parlem de comprar coses, d'un contracte, ja no serveix que ho estiguin fent des de dia, des de l'or, perquè solament estem comprant una empresa xina, però que en realitat una empresa italiana que exporta uns productes de Xina a través d'un transportista que és holandès. Si hi ha un incident en aquesta compra, què legislació s'aplica o què jutge decidirà? Aquests elements de complexitat, per exemplificar-los, la ràpida evolució, el que eren capaços de comprar 300.000 pessetes de l'època, l'ordinador que podien comprar, les que podien comprar a 600 euros, l'empresa era bona potència, capacitats, funcionalitats, etc. Això voldria simplificar aquesta ràpida evolució, però complica tot. L'evolució dels smartphones, dels tablets, etc. ha complicat moltíssim el panorama. La capacitat del procés. El procés aquí us
uns exemples del que costa descobrir una contrasenya en funció de lo robusta que sigui. És a dir, una contrasenya senzilleta, com diu aquí, en un ordinador del que podríem tenir cadascú de nosaltres a casa, una contrasenya de 6 caràcters de fos minúscules, en 51 minuts podria estar igual. Si a més aquesta paraula està sobre un diccionari, que és una paraula en sentit, que és la password, això redueix considerablement. D'acord? Això en el 2008. I hi ha l'anomenada llei del Moore que diu que cada 8 mesos la potència dels ordenadors es duplica. No sé si la coneixeu aquesta llei. Perdó? En qualsevol cas, diu-vos que s'ha anat complint des que es va aquest senyor, el senyor Moore, Gordon Moore concretament, que és un dels fundadors d'Intel, fabricant de processadors. Des que un article va publicar això, s'ha anat complint al llarg del temps. Això té un valor relatiu, si només dic això, però té un gran valor si us explico que això ho va dir aquest senyor un article l'any 1965. Una projecció en perspectiva de futur important. Per tant, després parlarem de que són les previsions en matèria TIC que no sempre surten acceptades, però en aquest cas va ser molt acceptada. Perquè després, si mirem aquesta altra taula, també és treta d'un altre anàlisi, d'un altre estudi d'internet, en el 2011 fer el mateix ja només costava 10 minuts. Si ho traslladem al 2013 estarem al voltant dels 6 minuts. És un petit exemple perquè us adoneu que la ràpida evolució de les tecnologies i de la capacitat de processament, òbviament, aporta moltes coses a favor, podem fer moltes més coses, però a la vegada aporta que augmentin també els costos. És un equilibri complicat de gestionar. Si us dic que cada dia es mouen més de 200.000 milions de correus electrònics, és una xifra que pot ser més o menys grossa, però si us dic que si m'haguessin d'imprimir tots aquests correus i transportar-los d'un lloc a l'altre necessitarien 4.000 camions d'aquests dels grossos, del groc, però ja tenim una de magnitud de la quantitat d'informació que s'està movent cada dia. I això no hi ha riscos, òbviament. Aquesta informació que va per amunt, cap a dalt, que passa per servidors de correu, que passa per xarxes de telecomunicacions, per determinats enrutadors, etc. És informació que està en risc. Això només parlo de correus electrònics. En quant al valor econòmic de la informació, aquí tenim una taula que és d'una empresa dedicada a la seguretat de la informació, fonamentalment a productes de seguretat, Kaspersky, i aquí té una infografia on bàsicament diu el que costen en el mercat negre les nostres dades, quin cost poden tenir des del punt de vista d'aquell que es dedica a robar informació. Per exemple, averiguar, com a terme mig, averiguar o agafar control d'un compte de correu electrònic amb 14,50 € ho solucionem. Hi ha gent que ofereix aquests serveis. Si el que volem són informació de les targetes de crèdit, amb 7 € està solucionat. Però és que això fa per paquets. Compren 10.000 targetes de crèdit i a partir d'aquí compren. Són aquests serveis que us parlava que entre els delinqüents es presten serveis entre ells. Estan molt especialitzats. Si el que volem és robar-li a algú el seu personatge d'un joc en línia, doncs això més o menys està cotitzat a uns 100 €. A 100 €, algú pot traquejar el teu usuari. Això parlem de l'inframundo de les dades. Després hi ha un altre problema de les dades que és legal, que té a veure amb com es cotitzen les nostres dades de caràcter personal. Tinc aquí un enllaç que és una calculadora del Financial Times que em permet saber en funció d'aquest test que fan, a quan es cotitza la teva informació de caràcter personal.
quan estan disposats a pagar les empreses de màrqueting per les teves dades. Te pregunta una sèrie de coses. Bueno, eres millonario. En tu treball, voy a poner de jefe de algo, pero por lo menos no, en este momento pues no. Aquí nada. Te preguntan cosas de familia y salud. ¿Tienes niños? Pues sí. No, no. ¿Vale? Dades de salud. Es valoran bastant. Ens direm que jo tingui al·lèrgies, ¿no? Por ejemplo. No sé qué más. Pues caben un poquito de obesidad. No se diga. Propiedades. ¿Tienes una casa propia? Pues sí. Las cositas. I veieu que aquí el valor va pujant, inclusive la informació que jo estic disposat a comunicar a tercers. Si intentes cambiar de casa, ¿no? Bueno, cositas. Actividades que realizas, si haces ejercicio, si tienes una... Nada, pues tampoco, Sí, ¿vale? Yo voy a pujant, ¿no? Si he vist últimament webs de cotxe, finançament, pel·lícules, va pujant. Bueno, al final surt una xifra. Això és el que estaria disposat a pagar per la meva informació una empresa de màrqueting. La mitja no arriba al dòlar. I això es ven per paquets de 1.000. D'acord? Perquè té aquesta informació, la recopilar, ho ven per paquets de 1.000 perfils. No necessàriament han de ser les meves dades com a Ramon Miralles, sinó que són dades que permeten fer accions de màrqueting. Si a més inclou la teva adreça de correu electrònic, això és més alt, òbviament. Quan us donen paquets de 1.000, veieu, si arribes quasi al dòlar, algú està tenint $1.000 només per fer de captar informació i vendre a les empreses que s'hi dediquen. Òbviament, no es venen paquets de 1.000, sinó que són de 10.000, perquè hi ha també la dimensió del comerç legal, de la informació també fins on pot arribar. Us he comentat també que va molt vinculada a l'evolució de les tecnologies al creixement econòmic. Per això costa tant als legisladors limitar segons quines coses, perquè si estiguéssim limitant el desenvolupament de les tecnologies de la informació estaria limitant també el creixement econòmic. És un equilibri difícil de mantenir. No aprofundiré. Jo ho intentaré comentar com a factor que donarà amb aquesta globalitat que dificulta determinar quina és la legislació aplicable en cada cas o determinar qui ha de resoldre davant un conflicte. D'acord? Aquests 5 factors que jo us he fet referència, a més, hi ha altres elements que fan que es compliqui encara més la pel·lícula. Concretament, us he posat aquest exemple de Matrix, aquesta frase de Morfeu, professor bastant aficionat al cinema de ciència-ficció, que ve a introduir un element que s'està produint i és que cada vegada més el que és virtual, el que passa a la xarxa i el que és presencial cada vegada dona major confusió. D'acord? El que passa a la xarxa té repercussions en la vida diària. No sé si us recordareu de fa un any aproximadament del tema de l'informe, no sé si ja ho coneix o no, aquest tabló anònim d'anuncis que va alterar la convivència de molts centres educatius, perquè a vegades es diuen coses bones de la gent, però a vegades es diuen coses bones. Això va impactar en el dia a dia dels centres educatius. Va començar una universitat a la ciutat de Barcelona, després es van reproduir inclús per barris i per ciutats. I a la inversa, el que passa en la vida presencial es trasllada a la xarxa amb molta facilitat. És a dir, quan gravem un vídeo de l'última cuerda i el pugem a la xarxa, immediatament se'n fa difusió i immediatament això té conseqüències. Per tant, el que és real i el que és virtual comença a estar massa interconnectat. I aquí aquesta frase de Morfeu és bastant reveladora en aquest sentit. Si em permeto la llegeixo, per seguir una mica i posar èmfasis en el que em sembla interessant. Quan es pregunta què és real, com ho defines lo real?
si estás hablando de lo que puedes sentir, lo que puedes oler, lo que puedes saborear y ver, entonces lo real son simplemente señales eléctricas interpretadas por tu cerebro. Señales eléctricas, impulsos eléctricos, obviamente, es lo que no es esta base de información. ¿Vale? Per tant, estarem situats en el mateix pla, lo real y lo presencial. Un altre element que complica solucionar aquests riscos i aquestes amenaces. El fet de que tots sabem, o tots tenim més o menys desenvolupats els sensors de perill. Quan entrem en un carrer d'aquestes característiques, posem alertes, uns més que altres, però quan hi ha una aglomeració de gent, quan veiem un automòbil amb un excés de velocitat, en una sèrie de circumstàncies que detectem per l'experiència transmesa de generació en generació, detectem els perills, els riscos físics. Quan això traslladem a l'entorn de la xarxa, no tenim capacitat de detectar aquests riscos. Podem estar en una pantalla que simula la nostra banca online, o la vostra edat segurament vosaltres no disposa encara, o sí, però sí que sabeu el que és, podem gestionar els nostres diners a distància i el millor resultat que no estem tractant aquí l'ensenyament. No és el nostre banc, perquè ens han fet un atac de phishing i estem donant les dades, certes dades rellevants a un tercer. Però això no som capaços de detectar-ho. I ho deixem tot en mans de la tecnologia. Per antivirus, que una cosa pot fer en aquestes circumstàncies, per no dir res, o d'altres mecanismes tecnològics que són absolutament suficients. Hem de posar la nostra part. Hem de posar cautela, prudència, especialment quan ens movem per entorns a la xarxa desconeguts o amb els que tenen contacte per primera vegada. I especialment quan ens dediquem a pujar informació. I un altre element de complexitat, abans de demostrar-vos uns exemples absolutament pràctics dels riscos de les tecnologies, és el difícil que és fer prediccions en matèria de tecnologies de la informació. El temps ha demostrat que és molt difícil. Esto lo dijo un señor de Digital, que es la empresa que se dedica a construir ordenadores. En 77 va dir, no hay ninguna razón que un individuo tenga un ordenador en su casa. La cadena ampla. Pero este señor, John McAfee, antivirus, los virus pasajeros, en un par de ellos estará resuelto. 1970. Aquí está alta, el señor Bill Gates, 2004. En 2 años el problema del spam serà resolt. No és exacte. O més properes, quan el Mark Zuckerberg, ja sabeu, el líder de Facebook, Gary, dijo, la era de la velocidad ha acabado. En aquell moment, potser tenia alguna raó, per dir-ho, i les coses han evolucionat i s'han anat precipitant d'una manera larga, especialment si parlem d'Europa. Aquest senyor va tenir una rèplica fa poquet, aquest mes d'agost, quan algú li va dir, Mark Zuckerberg, siento ver la velocidad de Facebook y publicarlo en tu blog. El hacker Calice se ha traído en 2013, porque descubrió un problema de seguridad en Facebook y decidió publicarlo, utilizarlo en el propio muro del propietario de Facebook para indicarle que estaba en la privacidad gracias a que su aplicación estaba mal desarrollada o no tenía las seguridad adecuadas. Luego, hacer previsiones de qué pasará y hacia dónde irán las tecnologías de información resulta extrañamente complicado. Lo que sí os puedo enseñar es lo que están haciendo las tecnologías de la información en cuanto a riesgos para la privacidad. Mirad, hay Estados Unidos, en este caso concretamente el Estado de California, hay una ley denominada Ley Megan que obliga a que cuando una persona en algún momento ha estado condenada por un delito de carácter sexual, de carácter sexual, cuando se traslada o quiere vivir en una ciudad del Estado de California, tiene que ir a la autoridad local, al sheriff, a la película, y decirle, buenas, yo soy condenado por un delito sexual, tengo que me registre. Me registre, porque registre físicamente, si lo apunte en una lista que es pública, que cualquiera puede conocer para saber si cuando se traslada a
una ciudad del estado de California tiene como vecino a alguien que en algún momento cometió un delito de contenido sexual. Con una pequeño añadido, que es importante, es que no importa que tú ja hagis complert la condena, o que això va passar fa 20 anys. Només pel fet d'haver estat condemnat en algun moment a un delicte d'aquestes característiques és obligat a dir-ho. D'acord? Estats Units. Llavors us vull ensenyar com es fa efectiu la informació pública d'aquest registre. A Califòrnia, en general als Estats Units, a Califòrnia precisament, pots accedir a la informació en castellà, no hi ha cap problema. Esta és la pàgina principal de la IMEGA. Aquí és on jo puc accedir al registre, entrar al sitio a localizar delincuentes sexuales. Bueno, de estado de responsabilidades, que dice que básicamente el Departamento de Justicia del Estado de California diu que si hi ha un error que no vol saber res, que l'ús que poses de la informació és el teu problema. Diu que ho he llegit i que vull passar. M'apareix el mapa de l'estat de Califòrnia, puc seleccionar algun dels comtats. Ja posats. Anem a Los Ángeles. Tots aquests quadrats blaus són delinqüents sexuals que viuen allà. Voy a hacer un pequeño zoom. Línea 1. Aparte de pasar la fotografía, pues datos de carácter personal, obviamente. La de naixement, sexo, estatura, color dels ulls, del cabell, tipus de delictes que va cometre en el seu moment, any de l'última condena, 1997, etc. I, òbviament, la seva adreça. Perquè la majoria de les comunitats, la seguretat que tal, per aquí, doncs ara mateix. Claro, si se trata de un delito, estos castigos son indecentes con personas menores de 12 años. Bueno, tots podem intuir els riscos que pot suposar aquest tipus d'ús de les tecnologies. La consulta es pot fer dient aquells que viuen al costat d'una determinada escola, centre educatiu, o al voltant d'un determinat parc que porto els nens a jugar, i òbviament per carrers, etc. Òbviament, això pot provocar, en un lloc com els Estats Units, fàcilment que algú decideixi fer de superhéroe i començar a pegar-se a aquests senyors. Amb independència de que jo he de fer, he de valorar exactament què va ser, perquè sempre en matèria sexual tenen unes regles molt diferents a Europa. Però bueno, en qualsevol cas, vosaltres intuïu aquests riscos o què passa, què ha passat, possibles equivocacions o errors en la seguretat i que algú surti aquí per poder tornar a ser. Això d'una banda. I un altre aspecte que us volia també mostrar en relació a l'ús de les tecnologies, els riscos que poden arribar a suposar. Mira, això és una nota de premsa de les concentracions del 15M en Madrid. Es pensa, si jo aquesta fotografia l'amplio amb el meu Photoshop sobre això, cap problema, no? Ara bé, si me'n vaig aquí, a aquesta pàgina web, veureu una foto molt similar. Per lo que sigui una meva fotografia, potser és el navegador, jo és Explorer,
Però és una característica. Jo era un ratolí que el que es pensava que estava molt anònimament lligant a mi, pues no. D'acord? Aquesta terminologia s'utilitza amb els aconteixements aquí a Espanya, a Barcelona, amb els aconteixements esportius que impliquen l'acumulació de moltes persones. Les grades del Camp Nou, per exemple, se filmen amb aquesta tecnologia, de manera que després, si hi ha algun incident, és possible identificar qui ha estat. O altres tipus de concentracions de persones que us podeu imaginar. Manifestacions o coses del estil. D'acord? La tecnologia, nosaltres no hem fet res, però la tecnologia s'està envaint la nostra intimitat, encara sigui al carrer. També al carrer tenim intimitat, això no s'ho diu. Molt bé. Avancem, que no volia treure temps a l'Àlex. Les fotos aquestes, i per últim, per exemples. Això són dos missatges tècnics que surten quan volem instal·lar una app, una aplicació al mòbil. En aquest cas són dues aplicacions diferents de la linterna. I si algú podeu explicar per què la funcionalitat de la linterna del mòbil necessita accedir a la ubicació on ets, accedir a les teves comunicacions per internet, accedir al teu emmagatzemament a la targeta de CD, accedir a fotos de favor com ara realitzar fotografies o, l'altra banda, el mateix. Accedir a les trucades telefòniques que fem i llegir l'identitat i l'estat del telèfon. Això és una aplicació que es dedica única i exclusivament a la funció de l'internet. Cada vegada que s'instal·lem una aplicació i ens demana permisos, hauríem de verificar que els permisos que es demana són els adequats per la funció per la qual està encaixada. N'hi ha internes d'aquestes que no demanen els permisos. No es diu, jo no puc instal·lar, no. Hi ha aplicacions que no demanen aquests permisos. Per tant, nosaltres mateixos ja podem començar a filtrar i a tenir seguretat. Mireu, volia fer foc allà acabant amb el tema de protecció de dades. Aquí tenim uns trossos d'un article que fa referència a l'ús de les tecnologies i la seva intromissió en la vida privada. Aquí parla d'instantànies fotogràfiques, ingenios mecànicos, que les dades es consideren una mercancia, que hi ha inventos i nous mètodes de fer negocis i que això requereix algun tipus de protecció. Fins aquí el valor que li podem donar relatiu, no? El valor que té aquest article és que es va fer en aquest context. Això és Bristol, l'any 1890, i els ingenios mecànicos que parla els gaguets, i la premsa que parla és aquesta en 1900, de la vanguardia. És la primera vegada que, en aquest cas, dos juristes, els abogats hem sentit alguna cosa de tant en tant, van parlar del dret a la privacitat. Fonamentat amb els avanços tecnològics de 1890. Imagineu el que ha plogut i com estem ara. I aquests homes suposo que es donaria una aturada cardíaca directament si veiessin el que tenim a l'escenari que tenim en aquest moment. La dimensió no pot ser. D'acord? Això per situar-la. Mireu, en el context tinc un company de feina, en aquest cas de l'Agència Basca de Protecció de Dades, que una vegada en una presentació va utilitzar ara ho veu, una manera d'explicar quines són els diferents agents col·lectius que participen en tot aquest moviment de les dades de caràcter personal i en l'afectació, en els possibles impactes negatius en les dades de caràcter personal. Llavors ens parlaven que hi havia los buenos son la NSA norteamericana. Es que está la cámara. Esto de las cámaras tiene un inconveniente, porque realmente
afecta la nostra privacitat i la nostra llibertat d'expressió. No podem validar. Però, almenys, l'Estat, el que pensa en la nostra vida privada, utilitza les nostres dades de caràcter personal en ares d'altres béns o drets. La seguretat pública, protegir la propietat privada, etc. És un conjunt d'agents que interfereixen des d'una perspectiva de bona voluntat amb les nostres dades de caràcter personal, la nostra vida privada. Estan els dolents, els parca dolents, és que hem parlat que fan aquests atacs i que fan tot això, cap problema. Estan els gestos. Els gestos són aquells que se n'aprofiten d'aquest excés de confiança que tenim en les tecnologies, que només el que ens importa és que tenim una linterna al mòbil i ens dona igual les dades que agafi. I aquí se n'aprofiten. El senyor Google se n'aprofita i s'ha fet un autèntic magnate del dato i hi ha molts diners al darrere, a més, gràcies a la nostra informació. Hi ha un quart personatge que ha d'intervenir perquè tot això funcioni. Qui són? Això és, entre comilles, tot, però ve a iniciar, funcionament, amb un cert excés de confiança, com deia, estem donant massa marge a determinats agents perquè realment les nostres dades cada dia més estiguin en mans que per diferents interessos ens poden fer mal. Això són frases estretes de foros, de tweets, de llocs on la gent ha expressat coses. És una bona manera d'identificar els conjunts. Doncs cariñosament, por supuesto, que si les ofende a ningú. Coses de l'estil, això no pot passar, no ha passat mai. Quan algú explica, no passa, no sé què. Això que passa a visitar pàgines web rares. A vegades, si un poc en plan juista, seria un que tenim nosaltres com determinades, de no saber què és, però bueno, pàgines web rares. El meu donador està protegit, tinc instal·lat un antivirus que mai baixa la torrent. Jo sempre utilitzo la mateixa contrasenya per tot, si no, us m'ho memoritzar totes. És a dir, ja que trobo la contrasenya de la vida, quan ja està, tota la informació està gaire. Jo tinc tancat el Facebook, el que poso només ho veuen els meus amics, i ja ben instal·lada més de 100 apps al meu mòbil. No sé quan hem d'utilitzar aquestes 100, però si aquestes 100 estan jugant informació en plan mentiresco. A tot això, què fan les autoritats? Aquestes autoritats que es preocupen tant del nostre benestar i que no es passin coses. En matèria de protecció de caràcter personal, Europa està molt preocupada, el model nord-americà és diferent, les dades estan per utilitzar-les i comercialitzar amb elles. A Europa posen més límits, considerem que tenim una intimitat i una privacitat que val la pena protegir, que està per davant d'interessos econòmics i, per tant, la nostra regulació en matèria de protecció de dades és de les més exigents al món. Tot i així, els nostres aliats i amics dels Estats Units ens han d'espiar i això ha enfadat molt els europeus. Home, això no es fa, som amics. Com és possible que hagis pogut escoltar les converses telefòniques de la senyora Merkel? Si li fas a la música, ja no passa res. Llavors, això és un detall de premsa, fa poc, del dilluns, d'octubre, per tant, la protecció de dades en aquests moments està una mica de moda, en el qual Brussel·les es planteja això, induir les condicions del tractament de les dades de caràcter personal. D'això portem parlant, això no és nou. Els que ens dediquem a això portem amb aquesta normativa que suposadament ha d'endurir les condicions del tractament i especialment quan surten fora d'Europa, portem parlant entre 3 i 4 anys en aquesta legislació. I ha estat ara, arrel dels aconteixements vinculats a aquest espionatge que feia referència, que tot s'ha precipitat i s'ha reactivat. No només s'endureixen les condicions, sinó que d'alguna manera s'endureix les sancions econòmiques. Aquí darrere n'hi ha moltes, especialment per a les empreses que puguin utilitzar malament les nostres dades de caràcter personal. Què té que veure la seguretat amb les dades de caràcter personal? Molt. La nostra legislació, l'estat espanyol, en matèria de protecció
que qualsevol que tracta dades de caràcter personal, ja sigui el sector públic o el sector privat, i en raó de l'exercici dels seus negocis o de les seves activitats de funció pública, ve obligat a protegir aquella informació amb mesures de seguretat. Mesures de seguretat que poden ser tecnològiques o poden ser organitzatives. Però ve obligat. Si no compleixes amb aquesta obligació, doncs ha de ser objecte de sanció, que és una de les activitats a les que es dedica la institució en què treballa. D'acord? Per tant, hem de dir molt present. És obligat qualsevol que estigui tractant dades de caràcter personal. Per acabar, aquesta mena de fetera, on tot és transparent, on es veu tot el que fem, que està sotmès als riscos que precisament no són els riscos que representa aquell gatet, no per nosaltres, sinó que prometeix, que no sigui així, és qüestió de que diferents col·lectius o grups de persones, de professionals que intervenen en el context de la societat de la informació, els tecnologies de la informació, facin coses. Els usuaris, tot i que cadascú de nosaltres està a la nostra mà, no instal·lar l'aplicació de la llei interna que vol saber quines teclats s'han fet. Això està al nostre abast. Triar una aplicació que sigui respectuosa de la privacitat. Això està a les nostres mans. Òbviament, els desenvolupadors de les aplicacions, algun dia vosaltres sou desenvolupadors d'aplicacions, possiblement ja ho sou, això ho hem de tenir en compte. Les aplicacions informàtiques no han de ser caixes negres que es dediquen a recollir la informació perquè sí, sinó que tenen una funció, una finalitat, que aquesta finalitat s'ha transparent, s'ha de conèixer. Els prestadors de serveis, el propietari de xarxes socials, de Google, etc. També hem de posar la seva part per salvaguardar aquesta privacitat. Els fabricants, el legislador, ha de ser sensible i ha de tenir en compte com evolucionen les tecnologies i regular en aquest sentit. Les autoritats de tot tipus, incloses les nostres, ens hem de posar molt les piles, ens hem de posar molt a saber com evolucionen les tecnologies i quins mecanismes de protecció podem articular i com els podem fer arribar a la població i generar els estats que haurien de protegir els seus ciutadans d'aquestes ingerències, especialment quan parlem de les dades més íntimes. Per concluir, ja estem al límit del meu temps. Conclusió. A veure, en aquests moments ens estem jugant bàsicament si volem ser una societat de la informació controlada i dirigida a partir de les nostres dades, que algú sap el que fem i com ho fem, i per tant estem jugant un futur de la societat amb més o menys llibertat en el context de l'ús de les tecnologies de la informació. Un ús de les tecnologies de la informació, com he començat, en el qual tots confiem, i és bo que confiem, però respecte al qual també tenim uns certs recels, unes certes prevencions i no anar més enllà de lo que com a mi el sentit comú recomanaria. Per tant, l'objectiu de la xarxa no era tant posar-vos contra l'espada de paret o traslladar-vos un missatge negatiu, sinó que l'objectiu és que sigueu crítics i que veieu que ens trobem davant de problemes reals. Us explico, us ensenyem una cosa absolutament reals i que per tant tots plegats ja heu vist la quantitat de diferents grups que poden fer coses que s'han d'involucrar en aquesta tasca. Estem parlant bàsicament de llibertat. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi estat d'utilitat. La pregunta és una qüestió de un dubte molt transcendental que us he creat. Si no donareu el pas a l'Eix, Com es va decidir quan començar a protegir les dades? És a dir, quan es va crear la Constitució? Mira, concretament a Europa hi ha una directiva europea de l'any 1945 que a l'estat espanyol es va regular l'any 1999. És la llei orgànica de protecció de dades de caràcter personal. Des de llavors, 95, 99, és a dir, fins al 90, és quan es comença a detectar que l'ús de les tecnologies de la informació
Espanya va començar a comercialitzar les ADSLs a nivell residencial. Per situar-nos una mica. Bona pregunta. Bueno, si us sembla, jo passo la paraula